El president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, ha estat aquest matí a Olot per visitar personalment els membres de RCR Arquitectes, guanyadors del Premi Pritzker concedit per la Fundació Hyatt de Chicago. A la visita també hi ha estat l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, i el delegat del govern a Girona, Eudald Casadesús. Carles Puigdemont ja va lluir a la inauguració de l'any Bertrana l'èxit de RCR Arquitectes i avui ho ha tornat a fer tant personalment com davant els micròfons. El premi de més prestigi internacional del món de l'arquitectura a un despatx que fa molts anys, la gent d'Olot ho sap molt bé, està fent bé les coses, però l'està fent bé no només en si mateix, com a bons professionals, sinó amb la visió que l'arquitectura té de compromís en relació al paisatge, en relació a la societat, en relació a la cultura, com una activitat oberta, transversal, que ha d'entendre del lloc on s'implanta, que ha de donar una narrativa, ha de contribuir a la narrativa que busca el lloc, i que aquí ha aconseguit fer-ho amb tanta originalitat i amb tanta personalitat que ha arribat a la màxima rellevància internacional. Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta recolliran el Pritzker el proper 20 de maig a Tòquio. De moment, però, no paren de rebre elogis i felicitacions. La d'avui especial per RCR, provinent del propi president de Catalunya.